Bé, i ara ja, després d'esta que era tan alegre, me n'he ficat un poquet més melancòlics, un poquet més tristos. I vaig a fer una cançó que es diu Asinforosa. Asinforosa. Asinforosa és el nom de la dona que li la dedique. És una dona que quan jo la vaig conèixer vivia ella soles en companyia del seu home, que li diuen Mateo o Martín, ara no ho tinc massa clar, i vivien en un poble de Teruel, una pedania de Teruel, pedania d'un poble que es diu Mosqueruela, que en l'any 1883, el 9 d'octubre, va sofrir una riuada immensa que es va endur la meitat de les cases del poble, va matar unes 23 persones i arran d'ahir progressivament el poble va anar abandonant-se durant tot el segle XX. I jo quan vaig anar farà 5 o 6 anys, el poble eren ruïnes, gats i aquesta parella de abuelos que vivien allí des de feia 50 anys a soles. I pues, com la història era un poc tràgica i tot el que vivien, era tot un poc curiós, es veia tan majors, tenien una forma de... Eren totalment diferents, pues, almenys diferents a mi, jo es veia i dic, ostres, com podeu estar així a soles, 50 anys? Vaja, que tenien una furgoneteta que anaven al poble a per menester, el que feia falta, però allí, en el poblet, en l'Estrella, que de fet va aixir en Quarto Mil·lenni, aquest poble, perquè n'hi havia una llegenda que si una bruixa havia condemnat el poble abans de la riuada i etc. Mil espirules. La qüestió, que basant-me un poc en la història de l'Estrella, vaig fer aquesta cançó i li vaig ficar Asinforosa per aquesta dona que vivia allí. I això, pues, Asinforosa. Hi ha un carrer en un poblet ben apartat del món, a la muntanya i al carrer, a una casa feta de pedra viu una velleta que fa temps que va enviudar i que viu sola i que no té amb qui parlar. Ja no queda ningú al poble, van marxar. El poble està mig en ruïnes i ella no se'n vol anar. No vol i va ser l'any de 1883 a 9 d'octubre, un dia tan fatal. Un temporal salvatge, forta pluja, una riuada ja ha passat. Més de mig segle, però encara està present, no ho ha oblidat. La velleta ja no hi toca bé. Són molts anys de soledat. Vaga sola entre les cases i li parla al veïnat què més pot fer i per menjar. Cria gallines com ha fet des de menuda i busca pels voltants algunes fruites, tiges i bolets i arrels i veu del riu on va tots els matins a omplir un canter vell de fang tot esquerdat. S'alça sempre junt a l'alba, dorm amb la posta del sol. I així va passant la vida, fins que un dia aixeca el vol i hi ha un carrer en un poblet del
muntanya amb una casa buida on fa temps visqué una dona trista i sola que mai ningú conegués.